Hola amics i amigues de YouTube, us saludo des de Melbourne. Allà teniu la City i m'he vingut al Yarra, que és el riu, a fer-vos una mica d'update, d'actualització de la meva vida. Ha passat molt de temps des que no penjo res i a part de la mudança ara us explico per què. Intro! Suelto mi pelo con el viento, despierto el silencio de dentro. No quiero nada complicado, nada que me duela, quiero fácil. No espero nada que me ahogue, nada que me amarre, quiero fácil. Agua sana el alma. Ay, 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 agua moja y dame. Respiro cielo vacío, mi fuerza, ya que sabe la riqueza que yo tengo y que me quita, que me quita. Suelto mi pelo con el viento, creo mi mundo creyendo en mí. Despierto el silencio de dentro, abrazo la pena y me suelto. Nada que me duela, nada complicado, quiero fácil. No espero nada que me ahogue, nada que me ate, quiero fácil. Creyendo, creyendo. Yo quiero fácil, dulce, lindo. Yo puedo todo, libre, vivo. Agua baña el alma. Ay, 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 agua moja y dame. Ya que sabes eso rico que yo tengo y que me quitas, que me quitas. Lo que yo tengo y es mío, lo que florece y me envuelve, lo que yo canto y disfruto, lo que me entrego y transformo. Y yo respiro lo bueno, todo el coraje que late, creando el mundo. El viento que aviva el fuego, mirando entre nubes. La tierra que nos protege. Espero que m'escolteu bé, és que justament avui fa bastant de vent. Ara he parat una mica. Èxito perquè avui és diumenge, és un dia que tinc lliure. Dic, voy a bloguear, todo en contra. Res, doncs ja estic aquí, estic a Melbourne. Spoiler, estic bé, estic molt bé, la veritat. Faig una mica de com ha anat aquest procés, què faig aquí, com he saltat d'un lloc a un altre. Segurament tots els que esteu veient aquest vídeo ja ho sabeu perquè sou familiars o amics, però por si acaso alguien se ha perdido. Jo estic fent un doctorat i com a part del doctorat doncs, tinc la possibilitat de fer estades a l'estranger en centres de recerca a l'estranger, en altres universitats. Llavors jo des del 2020 que em van donar una beca per venir a Austràlia, però per tema fronteres i també que vaig anar al Japó i no sé què, fins ara no ho he pogut fer. Llavors, voilà, estic aquí. Si us soc sincera, abans de venir he de dir que no tenia todo el ánimo conmigo. A ver, contextualitzo. Vaig tornar al Japó a mitjans de desembre. Vaig passar bàsicament el Nadal i el
15 de gener vaig venir cap aquí. I la veritat és que des que vaig tornar al Japó, doncs bàsicament he estat bastant fotuda a l'esquena i bastant estressada amb el tema de la tesi. Llavors, com aquestes dues coses van fer que se'm fes una mica bola el fet d'instal·lar-me a Melbourne. Aquestes eren les dues coses principals, però també hi havia com un seguit de gestions que havia de fer abans de mudar-me aquí, doncs que també van fer que tingués una mica d'angústia, que són temes burocràtics de gestió de la beca. Vaig tenir un follon perquè soc una mica despistada, una mica desastre, la veritat, però portava moltes coses al cap i vaig tenir follon amb la beca a Tòquio. Després amb aquesta beca nova també havia de gestionar moltes coses, vaig haver de gestionar visat molt a última hora, ni bé vaig tenir el visat 2 dies abans de viatjar, i després tot el tema de buscar pis, preparar maletes i preparatius per mudar-te a un altre lloc i a l'altra punta del planeta. Ara porto un mes aquí i durant aquest mes, la veritat, m'he centrat en la meva salut, bàsicament amb la meva esquena, perquè realment, és que literal, la salut és el primer, perquè sense l'esquena no he pogut fer moltes altres coses, tipus treballar, que és el principal i el que he vingut aquí, vida social, esport. M'he concentrat bàsicament en estar bé, en estar tranquil·la, perquè ja us dic, estava amb molts nervis abans de venir, i en intentar treure les coses endavant, però sense agobiar-me gaire. M'he fet un calendari. M'he fet un calendari de la tesi, que ja me l'estic saltant, i no estic orgullosa, però què le voy a hacer? Estic treballant menys hores de les que a mi m'agradaria per treure la tesi endavant, però estic fent el que puc i tot el millor que sé, i això és el que importa. I de tota la resta de coses, doncs també estic bé, perquè aquesta adaptació ha sigut molt més fàcil que al Japó. La veritat, crec que haver sortit fora ja abans m'ha curtit pel que fa com a les gestions de les incerteses, que és algo que costa de portar, la veritat, quan no saps què t'hi trobaràs. També vaig tenir una mala experiència a l'inici a Tòquio, que crec que ha fet que ja esté con el ai, però en veritat va ser una mica mala sort i per norma general les coses van bé. Llavors, efectivament, estic bé, ha ajudat, és veritat, el fet de l'idioma, que puc parlar amb la gent, que puc comunicar, que puc llegir. I després, el pis en el que estic bastant bé. Quan parlo d'adaptació, parlo això, d'adaptar-te al teu nou espai, al teu nou lloc de treball, als teus nous companys, al menjar, trobar els llocs on comprar la fruita, trobar una rutina. Crec que era el més important, o el que m'he esforçat més ha sigut en crear uns bons hàbits. Justament quan vaig pillar el vol a Barcelona vaig comprar-me aquest llibre que es diu Hábitos Atómicos, que me l'havien recomanat molt les blogueres les que jo segueixo per YouTube, i he dit, vinga, vaig a llegir-lo. I la veritat és que m'ha ajudat a entendre una mica com funciona l'art de crear un hàbit i de seguir-lo, i de moment he pogut crear hàbits tipus aixecar-me per fer uns exercicis, aixecar-me a una bona hora, esmorzar, no treballar més hores del compte, tot i que segueixo una mica desendreçada perquè soc una artista i la inspiració em ve així a vegades i m'he de posar a escriure. La meva vida al Japó era tot risses i tot bastant caòtic. Estic intentant seguir una vida una mica més ordenada, que la veritat és el que necessitava. Ara, tot i que sí que m'agradaria tenir molta vida social, sortir, festa, no sé què, que segurament trobaré el moment i algunes coses he fet, crec que el que necessito és això, és tranquil·litat, agafar hàbits i estar bé, mente sana, incorpore sano. M'he mogut una mica perquè se m'ha posat una família al costat i crec que ja la començava a sentir bastant, i que em queda 4% de bateria i ja està fent molt de vent, així que... I res, que en aquest vídeo us volia deixar unes imatges d'aquest aterritzaje, d'aquesta arribada a Melbourne, del que he anat fent per aquí, el que he anat descobrint i com m'he anat adaptant a viure en aquest nou lloc. La cançó es diu Quiero Fácil, crec que és com la cançó que més m'estic posant ara perquè realment crec que em representa, i és això, ara mateix necessito una vida fàcil, tranquil·la i concentrada en el que es ve, que és bàsicament la meva tesi i la meva salut. Ens veiem a la propera.